El Real Madrid ens visita a la quarta jornada de Lliga. Els blancs, líders en ple de victòries, són l'únic equip de la competició que ha guanyat les 3 jornades disputades fins ara. Els de Zidane són els vigents campions d'Europa i en la seva estrena a la Champions dimecres passat van imposar-se a l'Sporting de Portugal per 2-1 en un final agònic. Kiko Casilla, Marco Asensio i Lucas Vázquez es retrobaran amb la seva antiga afició al RCD Stadium. A l'Espanyol, Diego López i José Antonio Reyes han fet el camí invers. La història ens diu que els de Chamartín han visitat 82 vegades casa nostra en Lliga, amb un balanç de 30 victòries periques, 19 empats i 33 derrotes, i que el millor resultat per l'Espanyol és un 8-1, aconseguit el 5 de març de 1930. L'última victòria espanyolista la trobem al 2007, amb resultat de 2-1. Sergio Ramos va anotar pels blancs i Riera i Raúl Tamudo, amb una espectacular vaselina, ho van fer pels blanquiblaus. Haurem d'afinar bé la punteria i és que només Cristian Estuani ha foradat la porteria blanca a l'RCD Stadium. Diumenge a 9:15 us esperem a tots a casa per volar amb l'Espanyol cap a la victòria.